una pregunta més a nivell de relacions entre persones. Com es manté un matrimoni durant 20 anys passant les vacances? Perquè en principi utilitzàveu el vostre temps de lliure, de lleure, per anar a ajudar a aquesta gent. Expliqueu-nos el triqui, el secret. La veritat és que no té cap mèrit. O sigui, quan un fa el que li agrada i a més veus que pots ajudar, quan veus que la teva vida potser ja és això. De fet, és que no fem res més que xat, sigui allà o sigui aquí. Aquí, quan fem difusió, ara mateix estem fent difusió, fent conferències, buscant recursos. Quan estem allà treballem, però potser la tasca que fem aquí, jo diria que a hores d'ara és més important, perquè és buscar ajuts, buscar la manera de financiar la maternitat, la manera de financiar la medicació de l'any. Fins i tot és una mica agobiant pensar què passarà quan no puguem... Bueno, és allò que dius, però mentrestant no pensem, nosaltres endavant i gràcies a Déu tenim molta gent que a darrere que ens pogués ajudar. Contestant més concretament a la teva qüestió, jo crec que el més important és que els dos membres de la parella estiguin d'acord en fer les coses. Si no, no hi ha solució, perquè realment la dedicació de matí, tarda i nit en un projecte determinat, si no estàs d'acord, és complicadíssim. Si no us complementem, és un projecte en comú, no? Sí, jo diria que el del complement és perquè Mario fa lo serio. Ell fa els picaportes, ell busca recursos importants, ell fer dossiers, i jo fa ell lo divertit, les pel·lícules, les fotos per les escoles, fer una difusió potser més propera, però això és un complement, perquè si tu portes un dossier però no hi ha fotos, la gent li agrada veure les imatges, sentir els sorolls, i amb això ho hem aconseguit. Sí, no hi ha dubte que això és cert. A veure, la meva feina com a metge que soc, evidentment la relació amb el món de la sanitat meu és molt alt, i en aquest sentit sí que puc anar a tocar portes a nivell sanitari o a nivell hospitalari. Però el que sí és cert és que la informació que dona l'Isabel en el seu treball és el que ha donat més difusió a tot el nostre projecte. Ha sigut ella, els seus treballs, els seus llibres, els seus vídeos. I això ha pogut per mi també dir, mireu això, mireu altre, perquè ho fa molt bé. No és broma perquè estigui en un plató de televisió, ho fa bé. Ara en parlarem, però m'he llegit un dels llibres i em va emocionar.